Bona tarda i benvinguts a l'informatiu d'Eves Media. Comencem. Ja són 3 les víctimes mortals que deixa l'incendi de dimecres a la nit a Badalona. Els bombers han donat per acabat l'operatiu i ja s'han iniciat les investigacions per saber què va passar exactament. L'alcaldessa de l'Hospitalet de Llobregat, Núria Marín, ha estat imputada pels delictes de malversació i omissió del deure de perseguir un delicte d'irregularitats en el finançament del Consell Esportiu de l'Hospitalet. Ha dit que no pensa dimitir. Un estudi de l'empresa Lenstar assegura que el 88% de la població espanyola pateix cibercòndria. Cada vegada recorrem més habitualment a internet i evitem anar al metge. La Conferència de Rectors de les Universitats Espanyoles ha fet balanç de com les universitats s'han adaptat a la pandèmia. Afirmen que s'ha demostrat la seva vocació per oferir un bon servei públic a la societat. La cursa de l'Autònoma en suport a la Marató de TV3 canvia de format. Enguany la cursa s'adapta a les mesures de seguretat i és telemàtica. Des de l'organització creuen que atraurà a més participants encara que la passada edició. Arriba Emprèn Pitch 2020, la competició de pitch per a tot l'alumnat de la UAB que impulsa UAB Emprèn. Andrea Santín ha estat la guanyadora d'aquesta segona edició amb el seu projecte Altaveu del Canvi. L'Institut Català d'Oncologia ha demostrat en el seu estudi conjunt amb la ONG Palla Popes que l'humor als hospitals beneficia tant a malalts com a familiars i a personal sanitari. I acabarem amb el museu més dolç del món, que obre les seves portes a Barcelona fins al 10 de gener, amb un recorregut de 12 sales per gaudir d'espais interactius de realitat augmentada. I obrim l'informatiu amb la tràgica notícia de l'incendi a una nau de Badalona de dimecres a la nit. El nombre de víctimes mortals ja s'eleva fins a 3 i els bombers han donat per acabat l'operatiu. Es va poder accedir a les 2 primeres plantes, però la resta de l'edifici es va revisar amb unitats canines i drons. S'ha optat per començar a enderrocar el que queda de l'estructura, que va quedar molt malmesa després de 4 col·lapses i 2 explosions. Es preveu que es faci avui mateix. L'atenció ara, però, es fixa en determinar per què entre 100 i 200 persones, segons l'Ajuntament, malvivien en una nau i no se'ls havia proporcionat una alternativa habitacional. L'incendi va començar a passar de les 8 de la tarda de dimecres per motius que encara es desconeixen en una nau a la cruïlla entre el carrer Guifré i el carrer Tortosa a Badalona, però les primeres hipòtesis apunten a que podria haver estat provocat per una espelma. 33 dotacions de bombers van intervenir per tal d'apagar el foc, que es va donar per controlat a les 9 del matí d'ahir dijous. D'entre els que es van poder escapar de les flames, 2 van haver de ser atesos en estat crític, 4 en estat greu i 16 més per ferides i cremades lleus. Els ocupants de l'edifici són majoritàriament d'origen subsaharià i es troben en situació de màxima vulnerabilitat. El Consell d'Interior, Miquel Samper, va apuntar les dificultats que es van trobar els equips mèdics a mesura que la gent fugia de les flames. Suposicions, no hi ha hagut col·laboració per part de les víctimes que ahir van tenir accidents, que van saltar per les finestres. Hi ha una barrera important idiomàtica, però alhora no hi ha hagut cap reclamació, tampoc per part d'ells, en el sentit que hi haguessin a dintre familiars, coneguts, amics. Donades les circumstàncies i la violència de l'incendi, els bombers han descartat la possibilitat de trobar supervivents. El subdirector general operatiu dels bombers, David Borrell, expressava el dubte de si podrien entrar a l'edifici o no pel risc d'esfondrament. Sabem que hi poden haver persones, però la situació és molt compromesa i, per tant, hem de veure de quina manera ho fem. També el conseller d'Afers Socials ha dit la seva. Ha dit que cal afrontar el problema de sensellarisme des d'una perspectiva més global. A una situació d'irregularitat administrativa i del que comporta aquesta irregularitat administrativa en aquest país, i jo crec que ara mateix el que ens pertoca és treballar, donar suport a l'Ajuntament en trobar la resposta a curt i també la resposta a llarg. La resposta a curt, però també la resposta a llarg. Per la seva banda, el Sindicat de Manters de Barcelona ha catalogat l'incendi com un crim i denuncia la manca d'ajuda de les administracions. No tienen papeles personas que son extranjeros y lo consideran como extranjeros. Nadie no le quieren ayudar, ni la administración, ni el gobierno, ni los presidentes comunitarios no les quieren ayudar. Eso es una vergüenza. Es un racismo extremo que está existiendo aquí en España. Es un crimen lo que pasa. Todas las personas que han muerto así es crimen del Estado.
L'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, va dir que, tot i conèixer l'ocupació de la nau, no va poder intervenir perquè no tenien autorització judicial i va apuntar a la conflictivitat que provocava l'entorn d'aquestes persones. També ha dit que garantiran l'atenció als afectats durant 4 dies i que després haurà de ser la Generalitat qui es faci càrrec del problema. I seguim en clau municipal perquè ahir la policia va detenir l'alcaldessa de l'Hospitalet de Llobregat i la presidenta de la Diputació de Barcelona, Núria Marín. No dimitiré. Si és el que m'han demanat, li dic clarament que no dimitiré perquè penso que no hi ha motius per a que jo dimiteixi. Vaig considerar que la millor solució per esbrinar si realment hi havia o no hi havia totes les acusacions que es vertien entre uns i els altres era fer que el propi Consell Esportiu pogués realitzar, encomanar, encarregar una auditoria. Va ser portada a comissaria i va declarar en qualitat de testimoni davant de la Policia Nacional, en concret de la Unitat de Delinqüència Econòmica, la UDEF. Ho fa pel cas de les presumptes irregularitats del Consell Esportiu de l'Hospitalet, que va sortir a la llum el passat mes de juny i que afecta també el segon tinent d'alcalde, a un regidor i al director de l'ens esportiu, Eduard Galí. Estan acusats de delictes de malversació, apropiació indeguda, administració deslleial i falsedat documental. La investigació ha avançat durant aquests darrers mesos i actualment hi ha 14 persones més investigades. El Partit Socialista ha mostrat el seu suport a Marín a través d'un tuit que també ha compartit el seu secretari general, Miquel Iceta. Més del 80% de la població espanyola pateix la síndrome de la cibercòndria, segons l'estudi que ha realitzat l'empresa Lenstar. Les persones preferim ara consultar internet abans que anar al metge, la qual cosa està provocant tota una sèrie de canvis en la relació metge-pacient. Combatre la desinformació mitjançant plataformes de consulta fiables és el pròxim repte al qual s'enfronta l'àmbit sanitari. El 88% de la població espanyola pateix cibercòndria, també coneguda com el síndrome de l'autodiagnòstic a través d'internet. Així ho ha revelat un estudi de l'empresa Lenstar, el qual ha alertat de les conseqüències de creure's tot allò que apareix a les xarxes i més ara en temps de pandèmia. Els més afectats per aquest síndrome són els pares i mares. De fet, els pediatres coincideixen en afirmar que aquesta és la situació més habitual amb la qual es troben famílies que arriben a les consultes havent diagnosticat als seus fills milers de dolències. Els mites sobre les vacunes i l'alimentació son los más comunes. Y parece que cuando una cosa sale en internet sea palabra de Dios, que hay que tomarla a pies juntillas, con lo cual eso es un problema muy importante porque puede llevar a diagnósticos erróneos o a tratamientos que pueden ser perjudiciales para el niño. La cibercòndria està provocant que el doctor Google estigui agafant més pes, inclús que els propis especialistes, per la seva rapidesa o facilitats. A través del motor de cerca, llancem a l'aire milers de preguntes a fòrums i plataformes on qualsevol pot opinar. El problema apareix, però, en el moment en el qual, darrere d'aquests diagnòstics, també hi ha un sense fi de remeis no qualificats per tractar-los. Hemos pasado ahora a un modelo de atención médica donde el paciente adopta un rol activo y no tan pasivo en los tratamientos que recibe. Yo creo que tenemos que utilizar esto en pro de la relación médico-paciente. Es importante, por un lado, escuchar qué información nos trae el paciente para poder cuestionarla, debatirla y también darle información fiable. L'estudi de Lenstar indica que 3 de cada 10 persones ja recorren habitualment a internet. Aquestes, a més, tendeixen a automedicar-se més sovint i eviten anar al metge. Des d'Eves Media hem comprovat si això és cert. Busco problemes, mal d'esquena, comences a mirar i a vegades això, sí que t'automediques. Yo tenía neumonía, no lo sabía. Y estuve tomando medicamento por mi cuenta, para no ir al médico, para no faltar mi trabajo. Ha passat de que la cita prèvia i tot això s'està allunyant tant que sí que mires l'altra opció, internet. Depèn del temps i tot això, si amb una automedicació és suficient, penso que, per mi ja estaria bé. Tenint en compte la situació actual, alguns hospitals com el Clínic de Barcelona, amb l'ajuda de la Fundació BBVA, han posat en marxa webs de consulta per combatre la desinformació. La idea és conscienciar la població que la major font de fiabilitat que existeix són els sanitaris. La Conferència de Rectors de les Universitats Espanyoles ha fet un balanç molt positiu de les universitats durant la pandèmia. El ministre d'Universitats i doctor honoris causa de l'Autònoma, Manuel Castells, ha destacat el gran paper que estan duent a terme per realitzar la docència amb la millor qualitat possible donada la situació. Va aprofitar també per remarcar que les aules són espais segurs.
El ministre d'Universitats, Manuel Castells, va presentar l'informe de la CRUE en la universitat davant de la pandèmia, en què es fa balanç de les actuacions realitzades després de la declaració de l'estat d'alarma al març amb 2 objectius clars: evitar el col·lapse del sistema universitari i mantenir la qualitat de la docència. Con este informe queremos identificar, analizar y revisar actuaciones de las universidades frente a la pandemia y extraer conclusiones que nos permitan afrontar aún mejor situaciones similares en un futuro. El president de la CRUE, José Carlos Gómez, i la presidenta del Banc Santander, Ana Patricia Botín, van acompanyar a Manuel Castells per la seva contribució a la iniciativa Fons Supera Covid-19, que va mobilitzar 8,5 milions d'euros, i la mobilització d'altres 11,5 milions d'euros per a projectes universitaris i beques a estudiants. Han atendido a 1,5 millones de estudiantes que se vieron confinados de un día para otro, 1,5 millones de personas. Conseguir que se pudieran mantener las clases en remoto. Preparar el nuevo curso, garantizar la continuidad de la docencia. La lista es muy larga. L'informe és un avanç dels resultats d'un projecte més gran que porta el mateix nom i que serà presentat previsiblement a la primavera de 2021. L'objectiu d'aquest document és donar a conèixer de forma sintètica la resposta de les universitats espanyoles davant de l'enorme desafiament d'aquesta crisi sanitària. La comunidad universitaria en su conjunto ha mostrado durante la pandemia una resiliencia, una capacidad de adaptación y de innovación absolutamente ejemplares. És una situació sense precedents com la posada al servei de la societat de tots els recursos humans i materials disponibles per a frenar l'expansió del virus. Mentrestant, la Covid-19 segueix afectant la normalitat de la nostra universitat. En aquesta ocasió, la cursa en suport de la Marató de TV3 canvia de format arran les mesures de distanciament social. Passa a ser virtual gràcies a una nova aplicació mòbil. Des de dilluns passat es pot participar en les mateixes categories de les anteriors edicions, amb algunes novetats. De moment, el registre ja és obert a la web amb un donatiu mínim d'€1. Tret de sortida la cursa de l'Autònoma per en format virtual. La Covid-19 s'emporta un altre esdeveniment insígnia de la universitat en suport a la Marató de TV3. Però, en comptes de cancel·lar-la, la carrera s'adapta a les mesures de seguretat. Lluny queden aquelles aglomeracions de les passades edicions. Enguany, tothom pot participar des de la seva localitat gràcies a la nova aplicació Amics UAB. L'APP permetrà a partir de dilluns registrar-se en les modalitats típiques. Preveiem els 3 formats típics de 10 quilòmetres caminant al corrent, de 6 caminant al corrent i el de 500 metres de mobilitat reduïda, però evidentment doneu l'opció que la gent faci el repte que cregui. La donació mínima per registrar-se és d'€1 i es pot fer ja a través de la web de la cursa o a partir de dilluns des de l'APP. Tot indica que aquest any es batran rècords de participació. Creiem que hi haurà més participació. En tot cas, és una cursa positiva per l'autònoma, que dona bon ambient, i que ara, a més, volem fer extensiva a les famílies d'aquesta gent que corria, i amics i companys, i a col·lectius que fins ara els era difícil participar en un dia concret. Entre les novetats està el seguiment amb geolocalització de les carreres, que permetrà realitzar un traçat de tots els participants en un mapa. Farem servir una aplicació que ens permetrà, una app, que ens permetrà geolocalitzar, ens permetrà saber els quilòmetres que fa i el temps que dura mentre ho fa, i geolocalitzar el recorregut que fa, de manera que podrem saber si a la Xina hi ha algú que corre per l'Autònoma o a Austràlia o a dalt d'alguna muntanya. Aquesta nova tecnologia dona als voluntaris un nou paper en la cursa. Enguany ho hem fet diferent. Hem demanat voluntaris que són cibernètics o que estan hiperconnectats amb la intenció de que ens ajudin a dinamitzar col·lectius que han demanat de participar i tota aquella gent que tingui interès en fer un repte. Just aquí hauria de començar la cursa de la UAB en suport a la Marató de TV3. És el primer any, però, que no celebrarà de forma presencial i ho farà de forma virtual, en un context on l'ajuda de tothom és d'especial importància. El programa UAB Emprèn ha celebrat aquesta setmana la final de la segona edició del concurs Emprèn Pitch. Com totes les activitats de la universitat, ha hagut d'adaptar-se al certamen a les actuals mesures anti-Covid i ha optat per dur a terme la presentació de les diverses propostes emprenedores de manera virtual. Com a tret característic aquest any, la majoria de les idees finalistes estaven vinculades a la sostenibilitat i al canvi climàtic. Després de l'èxit de la primera edició, arriba Emprèn Pitch 2020, la competició de pitch per a tot l'alumnat de la UAB que ha estat impulsada pel programa UAB Emprèn. Però què és un pitch?
Un pitch és la presentació verbal concisa d'una idea emprenedora i és una tècnica força utilitzada en el món empresarial, en què les competències comunicatives juguen un paper determinant. Ens trobem davant l'espai UAB Emprèn, on cada any se celebren els premis Emprèn Pitch. Aquest any, però, degut a la pandèmia, el certamen ha tingut lloc telemàticament i els 13 finalistes han presentat el seu pitch en directe. La competició Emprèn Pitch consta de dues fases. Durant la primera fase, els concursants envien un vídeo on expliquen la seva iniciativa en un màxim de 90 segons. A partir d'aquí, el jurat selecciona les millors 13 propostes. Sònia González, la responsable del programa, explica a Eves Media sobre quins criteris es regeixen per a fer aquesta primera selecció. Fem un estudi de la viabilitat, després també que sigui sostenible. Mirem també que segueixi tots els ODS establerts, no? I que sigui respectuós amb el medi ambient i que, sobretot, que sigui sostenible. Val? I després valorem, evidentment, la presentació. En la segona fase, celebrada aquest dijous 10 de desembre, els finalistes han exposat el seu pitch i tant el jurat com el públic han portat a terme les seves votacions. La guanyadora del certamen ha estat Andrea Santín, amb el projecte Altaveu del Canvi, un mitjà digital que denuncia les diverses pràctiques perjudicials pel planeta. L'Institut Català d'Oncologia, en col·laboració amb l'ONG de pallassos d'hospitals Pallapupes, va presentar el passat cap de setmana el seu estudi sobre els beneficis de l'humor en els centres hospitalaris. Segons el resultat del seu estudi, riure i jugar permeten millorar l'estat d'ànim dels malalts. A més, repercuteix molt positivament en els familiars i en el personal sanitari. Aquests simpàtics pallassos formen part de la ONG Pallapupes, especialitzada en l'acompanyament emocional a nens i nenes que es troben a l'hospital. La ONG porta activa des de fa més de 10 anys, però ara és quan més rellevància ha obtingut gràcies a l'estudi que han realitzat amb l'Institut Català d'Oncologia. Aquest ha demostrat que riure i jugar són eines vitals per a la salut mental dels nens, però també pels adults, els quals moltes vegades refusen l'humor com a teràpia. Fa por riure perquè tenim un prejudici cultural enorme, és a dir, ens hem educat sabent que de petit toca fer conyes i riure i jugar, però mira que et vas fent gran, el que toca és anar posant-te un traje de persona seriosa, responsable. Suportar això, suportar la finitud d'aquesta existència és insuportable. Per això l'art i l'humor en concret juguen un paper tan important i rellevant a les nostres vides, perquè si no seria això, insuportable. L'estudi es va presentar el passat cap de setmana via online per la seva directora, Anna Casellas Grau, qui també va incidir molt en els aspectes positius dels pallassos en els familiars. El familiar ja té el seu propi patiment i el fet d'estar experienciant, d'estar disfrutant, gaudint d'aquesta intervenció ja el beneficia, però el fet de veure que la intervenció beneficia també el seu familiar, també és un doble benefici. Un altre sector beneficiat per l'humor són els propis sanitaris. Amb la visita dels Pallapupes, els especialistes indiquen que veuen reduït el seu estrès en grans graus. De fet, aquest és l'aspecte que més han trobat a faltar durant l'absència dels pallassos als hospitals a causa de la pandèmia. Setmanes i dies molt durs com mai, en el qual ha hagut un autèntic silenci a l'hospital. No hi ha humor, no? El vam trobar molt a faltar. Precisament a causa de la pandèmia, els Pallapupes reclamen ara la importància de la seva tasca i, a través de les seves xarxes socials, animen a la població a seguir fent donatius de tot tipus, comprant, per exemple, originals mascaretes que ja es troben disponibles en la seva botiga solidària. I acabem l'informatiu amb imatges dolces, en concret les del Museu Més Dolç del Món, que aterra a Barcelona amb una dotzena de sales diferents. Tenen com a temàtica única i principal els mateixos dolços, una exposició pop-up que a través de la realitat augmentada busca impressionar els seus visitants. Bienvenidos al museo más dulce del mundo. El Museu Més Dolç del Món obre les seves portes a Barcelona després del seu èxit en altres ciutats com Lisboa, São Paulo o Rio de Janeiro, un recorregut per més de 12 sales diferents per gaudir d'espais interactius i de la realitat augmentada. En cada zona pop-up es troba un dolç diferent, des de rosquilles gegants en forma de gronxadors, passant per una banyera repleta de boles fins a arribar a una piscina de núvols de llaminadures.
Aquestes són algunes de les temàtiques diferents que incorpora aquest museu. Com a novetat, en aquesta edició s'ha inaugurat la sala Churro Lovers, amb xurros de grans proporcions en forma de cor. Una exhibició on el principal aliat és el telèfon mòbil, ja que gràcies a la realitat augmentada que proporciona l'aplicació del museu, cada sala compta amb filtres fotogràfics, jocs o informació pels més curiosos sobre cada dolç. Esta explicación lo que hace es completar el mundo que les presentamos en nuestras salas, ¿sí? Son más de 13 salas y algunas de ellas tienen un efecto especial que con la aplicación se puede ver. Lo que más utilizaremos es algo llamado realidad aumentada, ¿sí? Que luego lo verán dentro en la sala, así lo podrán enfocar, que lo que hace es completar el mundo de la manera en la que vemos una sala y a través de la aplicación veremos un efecto distinto. L'exposició, que estarà oberta fins al 10 de gener, donarà €1 per cada entrada venuda a la Fundació Bobaz, una organització centrada en el tractament integral i l'educació de nens i joves amb paràlisi cerebral. Això és tot per avui. Nosaltres farem una pausa i tornarem el pròxim 22 de gener amb un especial informatiu de les eleccions al Parlament de Catalunya. Mentrestant, podeu seguir informant-vos a través de la web d'EBS Media i les nostres xarxes. Que tingueu un bon cap de setmana i cuideu-vos.